Bon vespre. Mariano Rajoy reivindica el dret a formar govern i assegura que continuarà intentant-ho. Ho ha dit avui a la reunió del Comitè Executiu Nacional del PP, hores després de la investidura fallida. Mentrestant, el socialista Pedro Sánchez assegura que treballarà sense descans per aconseguir l'entesa de les forces del canvi i demana generositat a Podemos i Ciutadans. Avui també han pogut sentir l'expresident Zapatero, qui ha afirmat que s'han d'evitar unes terceres eleccions i que pactar no es trai. I el PSOE i Podem demanen explicacions sobre la proposta de José Manuel Soria per representar Espanya al Banc Mundial. La platja de Brismar, a les bassetes del Port d'Andratx, està tancada a causa d'un vessament d'aigües fecals. Dimecres s'analitzarà l'aigua i del resultat dependrà que la platja s'obri o no. Els veïnats es queixen de la pudor del clavegueram a primera línia. Mitjans aèris i terrestres han hagut d'actuar avui capvespre a la zona de Can Negre, Santa Eulària, a un incendi agrícola. La darrera hora de l'hora baixa s'han retirat els avions i han continuat però les tasques d'extinció des de terra. L'extensió cremada de matoll podria arribar a les 3 hectàrees. Mallorca és un punt clau d'estada i de nidificació a la Mediterrània per a les aus migratòries del centre d'Europa durant la primavera i la tardor. Per això el Consell de Mallorca i entitats ornitològiques volen potenciar l'illa com a destinació per aficionats i per entesos de tot el món. Més de 500.000 de passatgers passaran pels aeroports de les Illes entre avui i demà, el primer cap de setmana de setembre. Està previst que la temporada s'allargui a les Illes. En el cas de Menorca, els hotelers estimen que continuarà fins al 20 d'octubre. I la sargantana pitiusa està amenaçada. El grup de recerca d'ecologia de la Universitat de les Illes ha analitzat 260 serps blanques capturades entre el maig i el juny a l'illa de Formentera. Prop de la meitat dels exemplars que s'han analitzat havien menjat l'espècie endèmica de la pitiusa menor. En els esports, bon vespre. Rafael Nadal ja és als vuitens de final de l'Obert dels Estats Units després d'eliminar aquesta matinada el rus Alexander Kuznetsov. Nadal ha necessitat 2 hores i 3 sets per accedir a la quarta ronda, on l'espera el francès Lucas Puig. Pitjor ha anat per Jorge Lorenzo el Gran Premi de la Gran Bretanya. El mallorquí ha marcat el nou millor temps en els entrenaments oficials que ha dominat Carl Kruslow. Joan Mir sortirà 5è a Moto3. En futbol, Thierry Moutinho torna a la convocatòria del Mallorca, que demà rep la visita de l'Oviedo. Són molts els asturians, ja són a Palma. I us mostrarem l'homenatge que Sant Llorenç ha fet avui a la tarda a Marga Fullana, després de proclamar-se campiona del món de BTT a Itàlia. Bon dia.